I amb aquesta caloreta que està arribant, també el mes de març, com s'agraeix una beguda refrescant. I quina millor que una tan nostra com l'orxata. Potser vostès no coneixen massa bé el procés d'elaboració de l'orxata, però tranquils, Amparo ha anat al camp a aprendre què es fa amb la xufa després d'haver-la collida. Què, Vicent, a collir? A collir, a veure... A veure si mos deixa l'oratge. Si mos deixa l'oratge acabat. No, és que enguany s'ha retrasat això molt per culpa de l'oratge. Enguany les pluges ens han portat una imatge atípica. En març i encara acabant la collita de la xufa. Calcula que ara ja acabarem de collir aproximadament les poques que queden, que quedarà un 15 o un 20%. Ara es fan màquines i en un matí, però abans la feina era manual. Nosaltres collíem encara 4 homes, anaven en cada màquina, 2 en lligona i cabàs, i altres 2, un en una paleta tirant la terra dins de la màquina i un altre rodant. Ha canviat molt per això, perquè de collir-se manualment a tota la... Ara vencen les mans en les butxaques, quan acabem de collir en el camp, anem duent-les a estos corrales que heu vist antes ja. Després una màquina les tira a la torba. De la torba, per aquesta cinta, primer llevem tota la terra més menuda, després passa a una altra cinta, a una altra... i ja ahí lleva la pedra grossa, així ve la segon part. És dir, la xufa ja va caient neta de terra i de pedra ahí, a pressió va caient tàubia, que va llevant tota la brutetat que queda en la xufa, tota la bequeta de terra. La xufa que no té condicions, que està un poc danyada o el que siga, com veureu, va per damunt de l'àvia i se'n va. I ahí es queda la xufa bona. La xufa rentada es transporta en camions fins a les cambres de secat, com es fa des de tota la vida. Miguel, estem xafant la collita, no, ara mateix? Sí, estem xafant ja, això ja ve després del llavor. Lògicament se duen a aquestes cambres, no n'hi ha la molla que hi ha sí al principi, perquè ara sí que està aquesta molla, perquè ja estan les xufes seques. Quant de temps ha d'estar aquest procés de secat? Lo normal és un mes perquè perguen l'àvia i poder-se amuntonar. Després ja, segons, lògicament, segons el temps, se va amuntonant, se va ficant més molla, la secata ha de ser lenta, però contínua. Lenta, però contínua, és a dir, que s'han de manejar tots els dies les xufes perquè no se florisquen, perquè no se facin malbé. Esta màquina és la que s'encarrega de manejar els 100.000 quilograms de xufa que n'hi ha en esta cambra, una xufa que l'any que ve es convertirà en 350.000 litros d'orxata. Miguel, després del treball nosaltres també tenim recompensa. No, tenim una xicoteta recompensa, però molt gran. Perquè això és fruit del treball dels llauradors, dels orxaters, dels artesans. Uns artesans que trauen, com hem vist, or del camp.